Avui és un gran dia per compartir i per gaudir junts, una oportunitat per dialogar entre persones diferents, per suposat cadascú des de les seves posicions, les seves idees, els seus projectes i les seves aspiracions. I fins i tot ser capaços d'acordar noves fites de país, de creixement i de progrés.